Viuen a Castefa. Condueixen de Ferrari cap amunt. Els caps de setmana carden amb les millors meuques. Mengen bé cada dia. El dia anterior al partit van dormir tranquil·lament en un hotel de 5 estrelles i es van rascar la cigala durant 24 hores sense fer res, jugant al pin, al pool i a la play. Juguen al futbol cada dia de la seva vida. Les bambes? 500 euros, 600 euros, no sé quan surten. Posa-li 300 peles, 400 peles. Estan embenats per un kinesiòleg. Estan ben menjats, estan ben entrenats. Les mitges que són les que no tallen la circulació. Els calçotets que són els dels ous, el que no ho raspen els ous. La samarreta que t'estira de l'esquena. Que és aquella que no transpira, que surt a 200 euros, que no sé quan surt una samarreta per jugar a futbol. La pilota és perfecta, perfecta, 120 euros. Inflada amb un baròmetre a 8 bars. La pista no té un sol forat. La porteria té 7,20 metres per 2,40. T'aplaudeixen quan surts al camp. El xomino de te mare no sap xutar una pilota. Vas a xutar a porteria i la tires a la merda? Li vas a fer una passada al teu company que està a 1 metre i fas així i li passes malament! Fill de la gran meu, que això em pot passar a mi amb aquesta peixolina!